Són 20 els minuts que falten perquè siguin les 9 del matí. La pregunta del dia avui és que Catalunya pogués quedar fora de la Unió Europea us influiria a l'hora de votar en la consulta? Les opinions dels espectadors n'hi ha de tota mena. N'hi ha que diuen que els influiria, però fins i tot per dir anar a votar encara més decididament que sí, fos el cas, o altres que no, que diuen que influiria i negativament. Eduard Segarra, bon dia. Bon dia. Professor Segarra, moltes gràcies per venir. No sé si la pregunta personal a vostè no sé si cal fer-li o no, no sé si vostè l'influiria en cas d'una hipotètica consulta, però sí que m'agradaria preguntar-li com a professor de dret internacional, públic i comunitari, si aquest és el meló gros. És a dir, si el que hi va abordar el Consell Assessor per la Transició Nacional realment és un dels dilemes principals a l'hora de plantejar-se una possible Catalunya com un estat independent, dins o fora de la Unió. No, a mi no em sembla que sigui el dilema. El dilema és un altre. El dilema és si ens estimem o no ens estimem els que estem aquí dintre del que se'n diu Espanya, o el que és l'estat espanyol, i com podem, com les famílies, com els matrimonis que no sabenen, si ens separem, ens divorciem o fem un estatus diferent i ens fem que ens estimem. El que no pot ser és que ens diguin que ens hem d'estimar quan no ens estimem. Dit això, la nostra estimació està dintre d'una família molt gran, que és la Unió Europea, que és un projecte en construcció. No sé si se'n recorda aquella pel·lícula d'Algarín que deia... En construcció. I tant, que me'n recordo. Doncs Europa és en construcció. Per tant, qualsevol hipòtesis és hipòtesis. És a dir, vostès volen fer un examen oral sense preparar, perquè jo el dictamen... No, però jo me l'imagino, jo l'he llegit una mica per sobre, però d'ahir a avui no em dedico només a això, sinó que visc, i viure a mi em dona molta feina viure. I, miri, Europa no és, flueix. És com el que deien els presocràtics, Heràclit. Res, tot flueix. Si pensem que Europa fa a l'any 57 era el que és avui, ens tornaríem a dir, no, és impossible, és utòpic, no pot ser. Si ens penséssim que a Europa la unificació alemana es va fer pel principi d'autodeterminació i que van entrar 19 milions de persones i 5 länders i ningú va dir res, vull dir que... Si pensem que Bulgària, Romania o Polònia, Hongria i que Croàcia estiguin a Europa, és que no pot ser que una Catalunya hipotètica independent pugui ser-hi. Per tant, la meva resposta és no m'influeix perquè la política és l'art de fer possible lo impossible. I, per tant, depèn. Si em diguessin què, depèn. Depèn dels interessos d'Alemanya, dels de França, depèn de si ens estimen més, si ens necessiten. I, per tant, a mi em sembla que Europa, sigui quin sigui el resultat d'una possible consulta i d'una negociació, perquè la consulta no porta més que després una negociació, the day after, que passarà el dia següent. Però el dia següent serem negociar, i què més? Negociar, i què més? I pacte, i pacte, i pacte. Per tant, a mi sí que és possible. A mi no m'influeix. Per què? Perquè depèn. M'he apuntat la frase de Europa no és, Europa flueix. Sí. El Consell ahir va dibuixar 4 escenaris. Una permanència continuada, és a dir, pràcticament retocant coses mínimes, una adhesió ràpida, és a dir, una sortida i una adhesió ad hoc dissenyada per Catalunya, una adhesió ordinària, és a dir, expulsió i tornada a posar la cua, o una exclusió. I tampoc es va descartar aquest escenari de l'exclusió, ni tampoc, òbviament, el veto d'Espanya. Vostè en veu alguna més? En veu algun més d'escenari des del dret internacional? Jo veig la possibilitat d'un acord, el que sigui, depèn de si Catalunya esdevé un estat sobirà o no esdevé un estat sobirà, que és una possibilitat. No ens ha d'escandalitzar. A Europa, en els últims 20 anys, han nascut més de 60 estats. Per tant, no és estrany. Des del 89 fins ara han nascut més de 60 estats. Què ha passat? Que algú s'ha fet l'araquiri? No. Ha passat que han canviat les coses i que estats que no eren estats o que eren satèl·lits d'estats s'han convertit en estats sobirans. La sobirania també és molt relativa. La sobirania és molt relativa. És a dir, en un estat globalitzat, en un món globalitzat, la sobirania ja no és el que era. Som sobirans? El món bancari espanyol és sobirà? O ens hem de posar a riure tots dient, sí, no, està... Crec que tenim proves evidents que no. Per tant, la prova evident és que les afirmacions categòriques i les penes eternes de l'infern són per l'infern, no per l'eternitat. O sigui, l'infern ens té que preocupar, però ens té que preocupar més l'eternitat. Per tant, a mi
dir coses com l'espai sideral és desconèixer, és haver-se vist la pel·lícula Gravity. Hi ha el silenci, i el món no és silenci, el món és soroll, és música, el silenci només és sepulcral, i això amb la mort. Entenc que... Perdoni, que estic parlant en termes... No, ve molt inspirat i ens encanta, senyor Segarra. A més, jo crec que contribueix a entendre'l perfectament per part dels espectadors. En aquest fluir d'Europa hi hem d'emmarcar el que el president del Consell, que a més és president de l'Institut d'Estudis Autonòmics i a més... És íntim amic meu. A més, és íntim amic meu. Però això no és un accident, això és... Tinc la sort que hem fet la carrera junts, la mili junts, tot el que vulgui junts. Doncs en aquest fluir hi hem de posar... No sé si li agradarà que ho digui així. Les paraules que al final s'imposarà l'argument del criteri d'interès polític, d'interès econòmic, de flexibilitat. Segur. Però no convençut, segur. Seguríssim. Vostè creu que Europa està disposat a que 7 milions i mig de persones en una ciutat que és la tercera ciutat del món en turisme, que té el port més important del Mediterrani, que té l'eix de l'entrada des d'Àfrica fins a Europa, que és un focus de cultura importantíssim. Vostès han dit ara mateix que els vitralls que han tret... Doncs no estaven en un museu, estaven en una casa particular. I llavors tenim Gaudí, una Pedrera, tenim això s'ha mort el Marià Manent, s'ha mort l'Albert Manent, tenim cultura i tenim llengua. I això és importantíssim. Fixin-se que a l'Ucrània un dels temes principals és la llengua. És que a la part oriental, independentment de les tendències polítiques, és que no volen renunciar a que els imposin per la força una llengua que ells no tenen. Estarem d'acord o no estarem d'acord, però amb això sí que jo diria, escolta, jo tampoc vull que em posin, que em neguin una llengua. El que potser és que jo tinc la sort cultural de que em parlo 2, 3 o 4 de llengües i no em fa cap mena de vergonya. I, per tant, limitar-me en una és limitar la meva cultura. I jo no estic disposat a que em limiti la meva cultura ni me la, com diuen en castellà, cercenen. El dret internacional, professor Segarra, perdoni, deixa portes obertes a poder celebrar una consulta el 9 de novembre. Li dic perquè l'última vegada el president Mas ja va apel·lar, després del debat de la setmana passada al Congrés, a una legalitat catalana, o va tornar a apel·lar als marcs legals internacionals. Quan algú apel·la a això, a què està apel·lant? La llei pot aixafar la democràcia? Estem davant un tema que es diu legalitat i legitimitat. És legítim que jo vulgui fer coses, per exemple, demostrar la meva opinió? Absolutament. És legal? Doncs també. Que la llei... Miri, per posar un exemple. La Constitució és inamovible, sembla. I ara diuen que no, que es pot moure. I això és d'aquells mobles que depèn si tens molta força que es pots moure. Si no, la calaixera de la mamà es queda allà i no es pot ni moure perquè pesa tant que està plena de... Quan comencem a buidar, podrem moure-la. A la Unió Europea, des de l'any 57 fins ara, s'ha modificat com 15 o 18 vegades. 15 o 18 vegades. Una cosa tan important com és la Unió Europea d'actual. Una organització supranacional amb construcció. La Unió Europea és com una espècie de tren on el capdavanter és un vagó, que és Alemanya, amb aixetes d'or i sillons de pell boníssim, i els 3 països que van a darrere no tenen ni vàter, vull dir que tenen les rodes i que fan el que poden. I llavors, això és Europa. Per tant, Europa homogeni no és. Què passa? Que cada vegada que hi ha una cosa nova es té que modificar el tractat. I això passa. I per què? Com es modifica? Per unanimitat. Per tant, la unanimitat com a veto serveix fins que serveix. Però quan hi ha 27 altres estats que diuen escolti, apaga i vámonos, doncs apaga i vámonos. I veurem negociar. I Europa és el fruit d'una negociació constant. Quin creu que serà el paper de la Unió Europea en el cas català? Creu que tindrà un paper important a la llarga o al final d'aquest... Jo crec que sí, que tindrà un paper important. Quan la política cedeixi... La negociació vindrà forçada per Europa? Sí, necessàriament. No pot ser crear un cos estrany. O sigui, no pot ser que avui nosaltres siguem europeus, que ho som, siguem de la Unió Europea o no. Li explicaré una cosa que té la seva gràcia. Nosaltres, els catalans, que som, a més, espanyols d'origen, no perdrem mai ni la nacionalitat espanyola, els que som ara, ni la ciutadania europea. Per tant,
Nosaltres podrem anar per tota Europa sense cap permís de residència i els espanyols i els francesos i els alemans i els italians i els portuguesos tindran que entrar amb permís de residència i si entren d'una forma sense permís seran il·legals a l'entrada i irregulars a Catalunya. Vostès pensen que això és possible? Doncs és possible. Ara, que això serà? Segur que no. Que pagarem arancels que la Volkswagen pagarà arancels o per entrar, o els altres per entrar als productes? No. Per tant, no posem falses expectatives ni presons ni inferns on el que té que haver-hi és un purgatori on potser ni hem de passar pel purgatori, que hem de negociar una estada en el cel, potser estarem en un trosset, però que és tan important com ara. Nosaltres tenim cultura europea, tenim les lleis europees, som impulsors d'Europa. Dintre del nostre ADN és Europa, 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 però no d'avui, és del segle XI, vull dir que no és... I per tant, jo perdoni que ho digui així, però em sembla que s'haurien tots de sentar i dir, bueno, pensem una mica a Montserrat un dia, o a l'Escorial, i dir, bueno, pensem una mica i aquí ens tanquem i comencem a parlar en sèrio, no de cara a la galeria i de cara al que la gent no entén, que ens barallem tot el dia. Per tant, si després de la consulta resulta que no volem anar-nos-en, doncs no ens n'anirem i pactarem. Ara no vol dir que no ens n'anem, pactarem com ens quedem perquè ens estimin. Una cosa és que t'estimi i l'altre sentit estimat. Nosaltres ara no ens sentim estimats i volem que la nostra parella de ball ens estimi. Vostè, senyor Segarra, és president de l'Associació de Nacions Unides a Espanya. Quantes vegades li han preguntat, després de Bòsnia, de Ruanda, d'Afganistan, de Líbia, de Síria, d'ara Ucraïna, quantes vegades li han preguntat per què serveix l'ONU? Miri, l'ONU no és Fàtima ni és Lourdes. Per tant, l'ONU és una organització de seguretat col·lectiva que es crea per després de la Segona Guerra Mundial pels que van guanyar la Guerra Mundial. I per tant, què fan? Fan un club en la seva imatge i semblança. I diuen, sí, aquí podem jugar de tot, però, segons, jo tinc uns trumfos, i el veto aquí el posaré quan una cosa no m'agradi. I això és el que és Nacions Unides. No té exèrcit, no té un exèrcit propi, i és un lloc d'on es pot. Nosaltres, els pobles del món, comença la declaració, la carta, doncs es mou. Però Nacions Unides fa moltes altres coses. Per exemple, jo m'he mirat una cosa. Proporciona aliments a 90 milions de persones. Evita que les mares morin un 30 milions de dones l'any. Protegeixen i promouen els drets humans. Lluiten contra la pobresa. En els últims 100 anys s'han ajudat a 370 milions. Tot això fa l'ONU. El que passa és que això no llueix. I quan preguntem què fa l'ONU, això fa l'ONU. Ara, què no fa? El que els estats que manen no volen que faci. Per tant, què pot fer l'ONU a Ucraïna, per exemple? L'ONU a Ucraïna pot fer... Tenint en compte que Rússia té dret de veto, efectivament, en el Consell de Seguretat, i ho vam veure ahir. A Ucraïna pot fer l'ONU, primer, si hi hagués un conflicte armat, que espero que no, però que no dic pas que no, doncs forces d'interposició. És un conflicte intern i, teòricament, segons els estatuts de l'ONU, com que és un conflicte intern, no hi pot entrar l'ONU. És la gent que es llegeixi els papers, Els papers s'han de llegir tots. Què farà l'ONU? Doncs negociaran no l'ONU, Estats Units. I l'ONU impulsarà que parlin. Però si no volen parlar, els sords no entenen res. Vostè ara expressava un cert temor que el conflicte d'Ucraïna pugui anar pitjor. Justament dèiem que ningú volia repetir el guió de Crimea, al marge de Rússia, i sembla que s'està repetint a la part sud-est del país. Quin final li augura aquests últims dies de tensió en què Kíev no s'atreveix a fer efectiu l'ultimàtum que va fer just ara fa 24 hores i que Rússia, d'alguna manera, responsabilitza Occident d'haver creat aquesta situació? Jo no soc un especialista, ni molt menys. No sé si n'hi ha gaires especialistes. Arribo al dubte que la política porta un ritme determinat que les forces en oposició... Jo crec que tindran que anar amb un acord quasi federal on reconegui la identitat dels diferents... Miri, qualsevol ferida que no està ben cicatritzada s'infecta. I es pot infectar perquè endògicament, perquè dintre tens algun virus, o bé perquè de fora t'hi posen porqueria perquè s'infecti.
Doncs estem en aquesta situació. Llavors, jo crec que les Nacions Unides el que té que fer és propiciar que hi hagi un acord, sobretot, de Rússia, Estats Units i Europa. O sigui, el dret internacional entenc que arriba fins on arriba, perquè quan la tensió és molt grossa, i ho estem veient a Ucraïna, al final s'imposa el que vostès en diuen la realpolitik, no? Els interessos dels països, i aquí el dret... No, el dret existeix. El que passa és que el dret internacional és un acord de voluntats entre els estats. I, per tant, les normes és la voluntat dels estats que fa que sigui norma. Bé sigui tractats, bé sigui costums, bé sigui principis generals del dret. Si mirem Ucrània, és un festival, Ucrània i Crimea, és un festival de lo que no ha de ser segons les normes. Però passa. Ha passat. Crimea és un festival, vull dir, la legalitat internacional. Vostè ha vist que Europa o l'Obama, bueno, sí, limiten uns quants perquè no entrin. Bueno, sí, se n'hi ha per l'altre costat. És igual, però la situació bèl·lica, prebèl·lica, de successió, per tant, és un problema intern. Què va dient el Putin? Això és intern. Què va explicar? Què va dient els Estats Units i Europa? No, això no és intern. Què fa Europa? Un conveni amb Ucrània per ajudar-lo. Per tant, la legalitat internacional, que existeix i ha d'existir perquè la norma existeix, segons com la política la transforma, la maquilla o la mou. El referèndum d'autodeterminació, d'annexió, disculpi, de Crimea a Rússia, s'ajusta a llei, segons vostè, fet amb els tancs al carrer? No. No. No, s'ajusta a llei. No s'ajusta a la llei. S'ajusta a la legitimitat. Tinc els meus dubtes perquè amb els tancs no hi ha gaire legitimitat. Per tant, aquesta, i qui vulgui que sigui tan insensat, que digui que això s'assembla al nostre, és malèvol, és mala fe i és crear el que no és veritat. Perquè aquí no hi ha tancs, per ara que jo sàpiga. I la il·lusió de la gent té molt més valor que els tancs. Jo deia abans si les fronteres són els espais on més es vulneren ara mateix els drets humans a Europa. I ho situava en els temes de Ceuta i de Melilla que hem vist aquestes últimes setmanes. Professor Segarra, què es pot fer quan ja hem escoltat els immigrants que creuen les fronteres dir que per més altes que siguin les tanques, ells les continuaran saltant perquè el que els mou és senzillament viure, no? Viure. Miri, demà, avui, vostès estaven parlant del partit de futbol de demà. Demà, tota Àfrica subsahariana sabrà molt millor que potser vostè i jo qui fica els gols i si Puyol jugarà o no jugarà. Per tant, el mateix que veuen els partits, veuen que a la mitja part les neveres estan plenes i, per tant, jo, si fos un pare responsable, faria venir tots els meus fills cap a aquest paradís. Vostè ha vist que els que salten la tanca i tornen tots carregats i estan ferits, estan tristos? Se'n van directament cap a la presó, que és el centre d'internament, i contents amb la samarreta del Barça i cridant aleluia, aleluia. És a dir, les fronteres en aquests moments, en un món globalitzat, no existeixen. I sobretot posar fronteres al mar és impossible. Com es soluciona? És la pregunta que em farà. Escolta, i com es soluciona? Si ho sapigués seria Premi Nobel i potser seria el president de les Nacions Unides. Però ara encara no ho soc i, a més, no crec que ho sigui. Només a través de la cooperació internacional, només si el problema, que no és problema, jo dic que un problema se soluciona, una situació s'assumeix. Aquí no hem assumit encara aquesta situació. La immigració ha sigut una arma que entre el senyor Rubalcaba i el senyor Rajoy s'estan barallant tot el dia, tu més, i tu vas fer pitjor, i tu vas... No. Si no hi ha una unitat de criteri a Espanya i a Europa... Anava a dir, i és Europa? I a Europa, per cooperar perquè no vingui, no per establir fronteres, perquè aquestes fronteres no serveixen. Per què? Perquè enfront d'Europa i Espanya hi ha unes màfies que es lucren molt més avui amb el tràfic de les persones que inclús amb la droga. I aquests saben perfectament. Vostès pensen que pot ser que abans d'ahir o fa una setmana 1.400 argelins, sirians, somalis anaven amb un barco per el Mediterrani? Això s'organitza, això s'improvisa? No, això hi ha unes màfies que ho munten i saben que a major debilitat i falta de cooperació internacional, i sobretot europea, més negoci és.
Europa es desentén, el cor d'Europa es desentén perquè no té la frontera allà i carrega massa el pes sobre els països que són limítrofs? No solament sí, sinó a més les posicions xenòfogues i racistes els veiem que van progressant a Europa. O sigui, hi ha dues progressions que són alarmants a Europa. Una, l'antieuropeisme, els partits d'extrema dreta o de dreta, i la xenofòbia i el racisme, que no és un patrimoni només dels d'extrema dreta o dreta, sinó que la gent normal també està influenciada, i nosaltres, en aquest país també, de que ens prenen el menjar, que ens prenen el d'això, que aquí no hi cap tothom, etc. Llavors, sí que com més al nord, com més fet faci, menys estrangers els s'uniran, excepte que tinguin més cultura, més informació. Per tant, el que hem de fer és que no vinguin. No vinguin com? Doncs gastant-se potser un terç del que guanyem nosaltres perquè no vinguin. I això és molt dur per tots, però això és una realitat. I cuidado, la frontera de Melilla i de Ceuta és un incident o accident. El que és important és els que venen per terra, mar i aire. Els que tenen amb avió, de Llatinoamèrica, els que venen per Grècia, per Bulgària, els que ja entren a la Unió Europea i ja estan a dintre. Va haver-hi polèmica sobre un concepte que els mitjans hem batejat, no sé què n'opina, de les devolucions en calent, tornant al tema de Ceuta i Melilla, a veure com s'interpretava la llei a conveniència, considerant que només es podien tornar els immigrants un cop eren en territori espanyol, es podien tornar, si era allà mateix a la frontera, als seus països. Primer, la frontera. Primer, jo he de dir per alguna autoritat que la frontera és movible, cosa que a mi em deixa sorprès. Vull dir, el ministre d'Interior ha dit que la frontera és on està la Guàrdia Civil. Això és un concepte que és absolutament anti de la dret internacional. Les fronteres no són movibles. Segon, perdó, és que ara m'ha semblat... Les devolucions en calent. Les devolucions en calent són contràries al dret. Tenim una llei d'estrangeria i tenim un reglament de la llei d'estrangeria, i això no ho permet. I Espanya és un estat de dret. Si no podem tocar la Constitució, podem tocar la llei d'estrangeria, que és una llei orgànica? Jo ens pregunto, modifiquem la Constitució i diguem en l'article 13 que els estrangers no tenen tots els drets iguals, però quan a gaudir dels drets estarà el que diu la llei, i diguem que no, que aquí podem actuar amb força. Si la llei diu és que el dret és molt car, els drets humans és molt car, la democràcia és molt cara, la dictadura és molt més barata, perquè aquí no hi ha ningú que discuteixi els drets humans i, per tant, que és molt car, sí, que és molt més fàcil fumar-los fora, també, però el dret és el dret. I, per tant, si no es poden fer servir perquè el dret no ho diu, les pilotes de goma perquè s'ofegui la gent, tampoc podem tornar la gent, per molt que creiem que per què venen. Doncs miri, perquè aquí hi ha dret i allà no n'hi ha. I, per tant, aquesta ja és una alternativa. Que això costa diners, que es necessiten abogats, que es necessiten centres d'internament. Canviem les normes i llavors diguem que és un estat de dret, però d'un dret diferent. És a dir, que es poden expulsar la gent amb calent, que se'ls pot fer unes penalitzacions diferents, que pot haver-hi presó, que pot ser irretroactiva la llei. De quan en quan ens claven a la cresta, ens claven... O sigui, la llei diu que la llei penal és irretroactiva. Que ens expliqui la doctrina Parrot, com ens han clavat això. Doncs la llei és la llei. I, per tant, si la llei diu que no es poden tornar amb calent, no es poden tornar amb calent, o canviem la llei. En aquest sentit que la llei és la llei, no sé què n'opina, per exemple, d'aquesta mesura que va ser certament polèmica quan es va donar a conèixer, que està en estudi encara a Alemanya, i que dona la possibilitat que si hi ha treballadors comunitaris que en 6 mesos, en aquests moments, no troben feina, se'ls pugui expulsar. Això s'ajusta a llei? Això s'ajusta a llei si la llei ho diu. Això s'ajusta a llei si la llei ho diu. I no aniria contra la llei superior europea en aquest sentit? No, aniria contra, si la discriminació, aniria contra la dignitat. Miri, aquest dematí, quan sortia de casa, m'he trobat aquest llibret, que és la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea. A veure, me'l deixa, sí? No, sí. Si vol, em deixa llegir el que diu el primer article. Sí, és que és molt petitó, el vull ensenyar als espectadors. Ensenya-li als espectadors. Dignitat humana. La dignitat humana és inviolable, ha de ser respectada i protegida. Per tant, si això entra dintre de la dignitat, ha de ser respectada i protegida. I aquesta norma és obligatòria per tota Europa. Aquesta Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea està inclosa dintre del Tractat de Lisboa. Per tant, és absolutament obligatòria i els estats l'han de complir
i les institucions. Està pensada per les institucions, perquè els estats ja tenen signats altres articles. La Carta de Drets Humans ho diu també, la Declaració Universal, i el Tractat de la Unió Europea està carregat de valors. Si vostè llegeix el Tractat de la Unió Europea, els primers articles només parlen de valors i principis. Sí, però si els països comunitaris, els països de la Unió, comencen a legislar en la línia, per exemple, d'això que s'està estudiant a Alemanya, es pot donar el cas que a ciutadans comunitaris ens puguem sentir... Hem de canviar la llei i hem de canviar els tractats. Per tant, no és res amovible. Les constitucions i els tractats no són inamovibles. Es tenen que anar adequant a les necessitats i a les forces polítiques i als interessos. Llavors, els valors han d'existir. Miri, tot un sistema jurídic o un sistema polític es basa en principis i valors, i polítiques, i normes. Els principis són els principis que sentim o tenim, el principi de vida, la democràcia, la llibertat, la família, la propietat. I les normes han d'adequar-se a aquests principis. Quan no hi ha una adequació, es produeixen unes disfuncions i unes contradiccions de tal magnitud que difícilment la política els pot arreglar. Per tant, això que em diu vostè, va en contra de la Unió Europea, doncs jo diria que en aquest moment no va a favor de la Unió Europea. I, per tant, hem d'establir unes normes que es diguin que si nosaltres hem necessitat immigració, hem de també tenir consciència que aquesta immigració l'hem de... I, cuidado, aquí no estem parlant d'immigració, aquí estem parlant de ciutadania europea. I, per tant, si som ciutadans europeus, ho som a tots els efectes. Si no, tornem... Miri, no podem confondre l'orgull nacional. L'orgull nacional només serveix pel futbol, per la Roja i per això. L'altre, aquí no hi ha orgulls nacionals, aquí hi ha cooperació internacional en base a unes democràcia, a una llibertat i a uns valors que es contenen en els tractats, a les constitucions i a cartes com aquesta. Sí, però, com vostè deia, si alguna cosa està en auge a Europa, és justament tot el contrari. I hem tingut les eleccions municipals franceses que n'han estat una mostra en aquest sentit, no? Sí. L'argument contra la immigració és un argument electoral que funciona. Que funciona, i tant que funciona. És que, a veure, és que l'altre, anar en contra d'algú o de l'altre, funciona. A favor ja és més difícil. La socialdemocràcia no acaba de saber respondre davant d'això. No sap respondre perquè hi ha un problema econòmic important. Els mercats, que no sabem qui són, així és com les nacions sí que sabem qui són, els mercats no sabem qui... Els mercats, la gent no els interessa. Els mercats el que interessa és el capital, i per tant, si la gent sobra, que el fum fora, i per tant, això hi ha una contradicció entre que ens movem pels mercats, però en canvi nosaltres som persones. I llavors a vegades la influència política i de les normes i de la col·lectivitat busca més afavorir el mercat que no les persones. Escolti'm, me'l puc quedar? Sí, és l'últim que tenia, però em fa molta il·lusió que se'l quedi. És que em fa gràcia que vostè s'ha trobat això al sortir de casa. Sí. El tinc a la tauleta de nit. Sí? Tinc això i una altra cosa, que és un sentit del meu pare, que diu, en italià, qui può non vuò, qui fa non sa. Qui può non vuò, chi vuò non può, chi fa non sa, chi sa non fa, e così il mondo male va. Doncs tenia això i això. I per tant, de quan en quan agafo una cosa o n'agafo una altra. Moltíssimes gràcies, professor Segarra, per haver-nos vingut a veure aquest matí i a parlar sobre una de les moltes coses que hi ha sobre la taula aquests dies d'actualitat. Però que es pensi, jo no en sé de tot, ni molt menys. Jo sóc un ciutadà només. Home, hi ha alguna cosa més. 1,85 m i més de 100 quilos. Professor Segarra, gràcies i bon dia. I gràcies, Ara em sap greu, si és l'última. No, vostè. Té caset de nines? Sí. Doncs ja que anirà bé. Sí, hi quadrarà. Gràcies, professor Segarra.